3 menes d'amor. El virtuós? El profitós. I l'amor, viciós. Tirant. Senyor Tirant. Ai, senyora, que a més tu estàs superpenjada d'ell. Tia, que aquest tia és un penjat. Qui és aquesta senyora que tant de mal us fa passar? I del mare a mi posava. Ofertes ja fetes per la salut i restauració de la vostra vida. Què et passa d'una vegada? Que estic enamorat. Aquest és el molt il·lustre i virtuós cavaller, comte de Sant Àngel i gran conestable de l'imperi. És un llibre ple de meravelles. Com m'haguera agradat estar a la teva pell. Jo sóc Tirant lo Blanc. Gentilhome. Què et sembla? Què vols que faça? Que plore? Un Martorell no plora. Que jo sóc Joan Martorell, de València, cavaller. Amagau-me sota el llençol.